Què tal estan? Benvinguts una setmana més a l'anàlisi, el programa de debat, com saben, de Ràdio Gran i Telesafor. Vull centrar en la qüestió una, un tema relacionat en, en urbanisme, un tema d'actualitat, de plena actualitat, perquè fa uns dies, precisament, es reunia el regidor d'urbanisme, tècnics municipals, inclús l'arquitecte municipal, per a tocar un assumpte com és aquest projecte de les cases dels ferroviaris. Recordem, un projecte molt ambiciós en 4,5 milions d'euros a IRS, de fons europeus, que es destinen per a remodelar aquestes cases, recordem, dels anys 60, amb moltes deficiències, moltes patologies, que es presentava, evidentment, i es donava a conèixer en aquesta reunió, i anem a debatir sobre aquest assumpte, no només aquest assumpte, sinó qüestió de política d'habitatge relacionada també amb aquest assumpte, però específicament s'agradaria centrar-nos en aquest assumpte. Com sempre, iniciem la presentació de, de la taula de convidats, en este cas, el representant de, de Vox, una setmana més amb nosaltres, Manuel Millet. Moltes gràcies per acompanyar-nos. A vosaltres, gracias. a vosaltres. Avui tenim també una dona, en este cas del Partit Popular, a Mar Beltrán, el regidor del Partit Popular. Moltíssimes gràcies a nosaltres, Mar. Gràcies a vosaltres per convidar-nos. I com dèiem també, a ser regidor d'Urbanisme, que també ha tingut a bé d'acompanyar-nos una, una setmana més, el senyor Vicent Mascarell. Vicent, eh, per part del Partit Socialista, evidentment, com a representant del Partit Socialista. Gràcies per acompanyar-nos. Molt bé, gràcies a vosaltres per l'oportunitat i, i genial d'haver triat el tema d'urbanisme i vivenda, perquè la vivenda és un ex que central en aquesta legislatura. Exactament. Seguim amb publicitat i tornem de seguida. que ho han dit, eh, política d'habitatge i relacionat específicament en aquest projecte de les cases dels ferroviaris. Iniciem el debat, com sempre, en l'aportació que realitza el senyor Manuel Millet. Eh, parlem d'unes obres eh, evidentment necessàries, eh, que podien dir que finalment Europa s'ha mullat i molt, en, encara que ja suposo que ara entrarem també en el regidor d'urbanisme específicament en aquesta qüestió, relacionada amb una qüestió d'eficiència energètica. No és exactament el que seria desitjable, Pero sí que es, evidentemente, un proyecto muy, muy destacado y ni no hay que traerle más sin profit, ¿no, Manuel? Uh -huh. Sí, eh, bueno, eh, a mí me gustaría decir que en función de lo que establece la Constitución española, eh, todos los españoles tienen derecho a una vivienda digna y adecuada y quizás es el momento de preguntarnos si eso se está cumpliendo actualmente. Creo que estamos en una situación en que reina la precariedad, eh, una situación en la que los españoles no perciben que en realidad se, esté, se estén ocupando de ellos y Gandía se encuentra en una situación de decadencia. Eh, tenemos más muertes que nacimientos, tenemos un, una renta per cápita que está descendiendo desde el año 2006, tenemos menos habitantes, eh, pagamos unos impuestos muy elevados y en un contexto generalizado en el que está aumentando la eh, inflación. <coughs> Entonces, eh, parafraseando a Supertramp, me gustaría decir eh, que, bueno, eh, progreso, qué progreso, ¿no? Es decir, aquel álbum famoso, que, crisis, qué crisis, ¿no? Pues progreso, qué progreso, porque en este orden de cosas eh, Gandía, digamos, puede presumir de tener una política de viviendas sociales realmente, porque este proyecto ahora entraremos en él. Pero en realidad no se trata de construir mmm, algo que no tengamos, sino que se trata de rehabilitar algo que ya tenemos. ¿no? Me, par me parece que es importante marcar esa diferencia. Y en realidad yo creo que eh, con ese dinero, en definitiva, lo que estamos haciendo es un poco eh, maquillar esa situación. Es decir, que, que no, en realidad no tenemos esa política social de vivienda que se, se han tenido en épocas anteriores. Desde el año 40 hasta el 80 se construyeron 4 millones de viviendas sociales. Actualmente eh, estamos construyendo menos viviendas sociales que Rumanía. Claro, eh, si no se construyen viviendas sociales, la rehabilitación queda como un poco un poca cosa, ¿no? Mm -hmm evidentemente el gobierno municipal seguramente no puede hacer mucho más y las competencias eh, son competencias estatales o competencias de la comunidad económica europea pero bueno, estamos un poco juzgando lo que está pasando en Gandía, ¿no? Y entonces en Gandía pues eh, tenemos que, bueno, pues dependemos de los fondos europeos para hacer cualquier cosa. Entiendo que esto ya de por sí es un problema porque lo que entraña es que no tenemos recursos propios creo que esto es algo que nos deberíamos de plantear ¿Por qué no tenemos recursos propios? ¿Por qué necesitamos de esos fondos europeos? ¿no? Parece que estemos en un país arruinado que si no es por esas eh, migajas que de vez en cuando, esas limosnas que de vez en cuando Bruselas no suelta, no seamos capaces ni siquiera de rehabilitar esas viviendas. ¿no? Entonces, eh, insisto, mm, ojalá pudiéramos eh, plantear la cosa de otra, de otra forma, pero desgraciadamente ese es el contexto en el que nos movemos. Uh -huh. Bueno, el Parlamento, tocas eh, Europa tiene que ver, eh, invertir, pero. Tienen motes patologías estas, estas viviendas y van eh, referencia al tema de eficiencia energética. Tal volta no sé qué sería más desechable, ¿no, Manuel? Bueno, eh, yo no soy un experto en arquitectura y desconozco, sinceramente, las cuestiones técnicas eh, que Bruselas haya podido o no tener en cuenta. Evidentemente, estamos hablando de unas viviendas que se construyeron en el año, si no recuerdo mal, el año 47. O sea, que seguramente las eficiencias deben ser importantes. De <laughs> Claro, porque evidentemente eh, aquello necesitará una rehabilitación a todos los niveles, no solo por eficiencia energética, a todos los niveles. Pero bueno, quiero decir, insisto, es decir. Eh, ¿Qué pasa? Eh, si no tenemos el fondo europeo, no podemos actuar. Eso es lo que a nosotros nos parece importante. Mar parlem d'aquestes eh, vivendes, eh, en concret de ferroviaris, però també d'una fase més extensa de tota la política d'habitatge que manté l'actual eh, govern municipal veiem també un poc el que ha passat en l'anterior legislatura. Uh -huh. Què vos pareix aquest este assumpte? I sobretot eh, el que va fer-se en, en Ferroviaris és la línia que portaria el Partit Popular? Entenc que sí, perquè ve dictaminant per la Unió Europea, que és el uh -huh. que s'ha de fer. En principi, aquesta actuació puntual, estem, doncs, eh, pues, eh, podríem dir d'acord. El que sí que ens agradaria és haver segut Eh, nombrats o, o avisats, assabentats, assabentats de que això se produïa en els veïns per estar també un poquet informats de la reunió, que no va ser... Te refereixes a la reunió? Sí, si a no. la reunió. I a tot el que era la, el pla d'actuació de les vivendes no va ser avisat el Partit Popular i ens ha manterat un poquet pues, per premsa, això en primer lloc. En segon lloc pues, estem d'acord Eh, Gandia pues, té una política de vivenda prou eh, millorable. Gandia té una, una gran necessitat de vivendes de caràcter social, que és el que podríem dir que els dos últims anys, a, a pesar de que l'equip de govern sense parar comenta que s'ha fet molt, pues, podríem dir que no s'ha fet tant com les necessitats reials. I eh, de fet, pues, eh, els preus de la vivenda en Gandia estan desproporcionats tant per a la compra com per al lloguer. N'hi ha moltíssimes famílies que sol·liciten vivendes de caràcter social i a dia d'avui pues, no n'hi ha. I sobretot pues, eh, el problema dels de preus que són exorbitats en Gandia, podríem dir que inclús avui en dia pues, doncs, tots aquests immobiliaris i especuladors de la vivenda invertixen en Gandia perquè saben que és un dels punts en el que pues, doncs, en 10 anys a lo millor revaloritza una inversió feta de l'adquisició en el lloguer de la pròpia vivenda. Hi ha molts punts que millorar, i pues, per això estem, per a aportar les nostres idees i treballar en conjunt per a que Gandia, pues, si és Gandia, sobretot que és per als que treballem, pues, pues, puguem eh, beneficiar de totes aquestes eh, solucions. Senyor Beltrán, de totes maneres, eh, evidentment, el que és la Generalitat està en mans del Partit Popular, també fet, en mans de Vox. Sí. que i eh, si impuls que volen eh, mm. donar-li per part del Partit mm, Popular mm. ahí tenen una via directa, no, Mar? De fet, exactament, este matí ja també ho ha comentat, el govern de Mazón, en, en el poc que estem governant, ja s'ha compromès a fer 10.000 vivendes de caràcter social en esta legislatura, de les quals, pues, possiblement, amb tota certesa, Gandia ja serà una gran beneficiada d'esta política. Mm. Lluitarem perquè Gandia ja siga una de les places més eh, podrien dir beneficiades d'aquest pla. Esperem que siga, que segur, siga així. Segur. I li agafem la, la paraula. La en tot paraula, cas. sí. Suposo que també li agafa sí, la, la, paraula el sí. senyor regidor, eh, sí. el senyor Vicent Mascarell. Vicent, estàvem comentant, eh, són les ajudes per eficiència energètica, no és el més adequat, però és el que tenim, hi ha que treure el màxim eh, profit, i evidentment també és positiu no?, poder rebaixar ixa, i estalviar energia en definitiva, però el que necessitava, i es planteja en la reunió, en, eh, és... Eh, i posa paraules ja del propi tècnic de, de Jorge Herbàs, eh, una rehabilitació pura sangre. Entrar ahir i fer el que s'ha de fer, reformar i reforçar aquests edificis. Bé, bueno, jo penso que una ciutat el que té que fer eh, és, és aprofitar les oportunitats I, i una ciutat com és la nostra i un ajuntament com és el nostre que està tremendament endeudat i pues, té que intentar eh, aprofitar aquestes ajudes de fora que ens ajuden a abordar eh, pues bueno, necessitats que en recursos propis seria impossible. Si no és per l'ajuda d'Europa, de, mai esta ciutat podria permetre, ni en este govern, ni en deu governs que vinguen, una inversió de més de 10 milions d'euros per a rehabilitar vivenda privada. No hi ha cap municipi de la comunitat valenciana amb major ajuda i major aposta per la rehabilitació d'edificis de més de 60 anys d'antiguetats. I ho hem fet aprofitar una conjuntura en Next Generation que diuen que estem en un període de transició eh, energètica, que tenim que fer que, sobretot aquells edificis de construïts fa molt de temps, tenen que avançar cap a un estalvi com energètic, cas. com és el cas. No? I ahir s'emmarca dintre el programa Barris, Barris que engloba no ferroviaris, ferroviaris és l'obra més important, quasi 4 milions i mig d'euros destinats a rehabilitar 182 vivendes, cal sumar del carrer Safor, és del carrer Benicanena i alguns que venen en marxa. I això ho fem perquè este govern ha sabut aprofitar les oportunitats i no esperar que vinguin de fora, a, o no esperar soles que vinguin de fora a salvar-nos la papeleta. Jo confie en el govern de la Generalitat, li dic la veritat, perquè si no acaba de començar. Mm. Però jo li vaig a dir una cosa, companya de, del Partit Popular, en aquesta ciutat n'hi ha 400, la Generalitat en, en 30 anys ha construït 400 vivendes, 200 d'elles en l'últim mandat. Realment, eh, eh, si el que diu eh, és veritat en esta legislatura la Generalitat Valenciana hauria de construir com a mínim 500 vivendes en Gandia. Això seria una magnífica notícia, però jo, sincerament, no, no confio molt en que en aquests quatre anys i tindrem oportunitat de veure de el de senyor dia. Mazón sí, sí. construir 500 vivendes en la nostra ciutat si vol complir, com, complir aquest pla. Anem a veure com evoluciona. Com no confie molt, pensa que tenim que ser capaços amb recursos propis, aprofitar les oportunitats i, sobretot, la col·laboració público-privada. La iniciativa privada és essencial, també ens pot ajudar ben encarada i per això hem modificat el planejament per a que l'oferta de vivenda de protecció pública pugui ser compatible amb la vivenda lliure per a fer-la més rentable i que també els inversors eh, puguen ser també uns generadors d'oferta de vivenda privada que junta a la vivenda pública probablement ens ajuda a paliar l'alta demanda existent. Mm -hmm. Senyor Mascarell, eh, precisament m'agradaria també que eh, detallar un poc el eh, que són els plaços, en aquest moment estem en una fase intermitja, no? que d'alguna manera eh, l'equip redactor d'aquest projecte va entrar ja en els edificis per a tindre un projecte ingestit per a quan, quan es necessitaria, quan podien començar a pegar la primera formigona Bueno, com bé, tu coneixes perfectament. Hem, hem iniciat una campanya ara d'informació en els distits propietaris de, del programa Barris, eh, la setmana passada en Ferroviaris i altres setmanes en la resta de barris. En aquest moment tenim llogats l'empresa d'arquitectes que van a fer un diagnòstic real eh, de cada una de les vivendes, conèixer les patologies, veure les urgències i elaborar un projecte que si no passa res en dos mesos tindrem el projecte per a licitar-lo. Estem en disposició de dir que la, per plaços les obres s'iniciaran immediatament després de l'estiu i tenen que estar acabades abans de eh, mitjans del 2026. O sigui, sea, tenim apenes eh, dos anys i mig per acabar aquest projecte, per rehabilitar aquestes vivendes, posar-les en valor, atendre les patologies, però sobretot complir l'objectiu fonamental que és l'estalvi energètic. Canvi de cobertes, canvi de façanes... Perquè si canvi... no, canvi... recordem, no n'hi ha ajudes. Efectivament. O sigui, sea, al final el que busca també canviar finestres i si hi ha diners i voluntat, pues, també atendre en altres tipus de patologies com és l'accessibilitat o altres elements que un poc sobre la marxa aniran coneguent. Uh -huh. eh, senyor Millet, eh, parlem eh, en tot cas també de una actuació que ve aparellada al, al respecte d'eixa intervenció, en, en este cas en el grup de ferroviaris. Eh, es parlava també en aquesta reunió la necessitat de replantejar no, el, que és, eh, lo que són les voreres, intervenció, diguem, paisatgística eh, urbana. Eh, en aquest cas, eh, des de Vox, com, com veuen aquest tipus d'intervenció? Donar-li més prioritat al, al vehicle, donar eh, que es la política que está aportando en, en, en definitiva el actual gobierno eh, donar y paz a lo que se mezcla el el peato. cómo veo en vosotros esta esta cuestión incluso la posibilidad por qué no de habilitar ...una zona de parking, hacer un parking subterráneo, no sé, ese tipo de, de actuaciones. Bueno, pues eh, nosotros consideramos que habría que ser más exactos con los números que se están proporcionando... ...porque la prensa ha hablado de que se van a beneficiar 200 familias... ...en realidad, <coughs> en principio, en la prensa han aparecido 182 eh, viviendas afectadas por este plan... ...pero, eh, hurgando un poco en el archivo municipal, parece ser que solo hay 140 viviendas... ...de las que se hicieron en aquella época... En el archivo municipal. Eh, hay un expediente AB 2779 que dice que no son 182, son 140. Con lo cual, a mí me gustaría que fuéramos más exactos, más precisos con los números, más concretos, porque en realidad estamos hablando de 40 viviendas menos que se van a rehabilitar. Sí. Respecto de lo que se vaya a hacer, bueno, pues me imagino que lo que ha comentado el compañero. Del o partido, 40 más. O 40 más. Lo que vaya a hacerse, lo que ha comentado el compañero del Partido Socialista, relativo a aislamientos, placas solares, etcétera, etcétera, nos parece muy bien. Esto tiene una serie de inconvenientes porque, evidentemente, si aumentamos la volumetría, porque queremos poner, por ejemplo, ascensores, queremos poner pasillos perimetrales, queremos, en definitiva, tener un acceso eh, mecánico a las viviendas, solo estamos hablando de dos alturas. Eh, tenemos el problema del coste de mantenimiento de los ascensores, porque, evidentemente, menos de 60 euros mensuales no nos los quita nadie. Tenemos el problema de que esos pasillos perimetrales pueden quitar visi, eh, intimidad, perdón, a las viviendas que ya existen y en definitiva pues bueno, eh, que es una situación en la que eh, todo esto genera luego una serie de m, problemática también a nivel de plan general de ordenación urbana porque estamos eh, ampliando una zona que en principio es, de, es un espacio público y convirtiéndolo en privado, con lo cual tenemos que modificar el PGU. Tenemos que modificar también el título constitutivo de propiedad horizontal de las viviendas y tenemos que modificar las y hay que modificar evidentemente el tema de los tributos que se pagan porque evidentemente el IBI se paga por metro cuadrado no es fácil y hay que hacerlo en un plazo de dos años creo que es un reto y creo que bueno pues dentro de las migajas que nos ofrece la Unión Europea dentro de esa de ese limosneo no al que estamos sometidos actualmente es una buena pues, bueno, limosna, señor, señor es Millet. una buena iniciativa no es una buena iniciativa eh, Paréntame, señor Millet, dice eh, desallotjament, possible desallotjament que, que es planteja. Algunes persones van entendre que durant un temps, eh, que es comentava també en l'inici reunió, que s'intentarà que sigui el mínim possible, però algunes persones, sobretot, evidentment, que són els últims pisos, va ser necessari durant un temps que no estiguin en les seues vivendes. Com veuen esta, esta qüestió? Jo pues, eh, crec que l'Ajuntament podria facilitar esa, esa, ese, ese, ese període en què no poden estar residint en les seves pròpies cases a les persones que, evidentment, no se lo puedan costear, facilitar-les algun tipus d'ajuda, evidentment, perquè me parece necessari. Sí, a nivel municipal. A nivel municipal, si es posible, con esos fondos, porque entiendo que también entra dentro de la misma actuación. Es decir, que no solo es el tema de la obra, es lo que nos cuesta hacer la obra. Y lo que nos cuesta hacer la obra es sacar a la gente de allí porque no puede estar dentro mientras se hace la obra. Uh -huh. También comentando el señor Millet y si es eh, posible desayunar también como bueno, desde el Partido Popular. Pues nosotros son somos partidarios de que siga una propuesta consensuada en los vecinos. eso Ya en la anterior legislatura se va... Va ser una proposta del PP la de que l'actuació d'aquestes vivendes seguirà consensuada en l'anterior legislatura, per lo tant, si els veïns estan d'acord, nosaltres pues, ens quedem segurs de que serà pues, un acord per les dues parts satisfactori. En quant a que ha, Eh, alguns dels veïns tinguen que sortir de la seva casa, pues, jo soc partidària també, de que si els veïns no tenen recursos suficients per a poder llogar, Mm, temporalment una casa fins a que s'acaben les obres, pues, que sí que sí tinguin una ajuda per part de l'Ajuntament i que se'ls pues, els habilite pues, algun tipus d'allotjament per a que estiguen eh, còmodes fins a que acaben les obres. Però sempre nosaltres el que, el que estem eh, posicionant és que siga sempre tot consensuat amb els veïns i els propietaris de les vivendes, que crec que sí que serà així. No, eh, Vicent, jo crec que sí que hi haurà un consens entre les dues parts que va ser una de les coses fonamentals que es va insistir és una me mesura molt important la veritat és que Gandia ja necessita molta rehabilitació d'aquest tipus i a poc a poc pues, en els fons europeus la Generalitat Valenciana pues, també es comprometrà a crear noves vivendes però al mateix temps també rehabilitar antigues eh, necessàries per a tot per, eh, pues, per el profit de, ni la bona vivenda dels gandians, mm -hmm. sobretot. Com veu també el Partit Popular, Mar, la, la qüestió d'habilitar un possible ascensor en que, no, no n'hi ha altre lloc, en via pública, que era una de les qüestions que també van cridar molt l'atenció la, en el seu moment. pues en qualsevol cas, si no n'hi ha una altra mm, via de, de Instal·lació de l'ascensor ha que tindrem en compte també que possiblement en aquest edifici hi haurà persones discapacitades, majors i demés, que ja no sols és l'estètica sinó la funcionalitat de cadascun d'aquests ascensors, per tant, jo, si no se pot crear en ninguna altra part de l'edifici, pues jo estaria d'acord en aquestes mesures, sobretot perquè els ascensors ja no sols és per a pujar i baixar les persones normals, sinó que tenen una funció d'ajudar les persones que ho no necessiten físicament. Jo estaria, estaríem d'acord, sí. El que va quedar clar, eh, senyor Mascarell, és precisament, i va expressar vostè, i sa voluntat, mm. no es farà res que els veïns no, no vull. Exacte. Vull. Vicent. Sí, eh, al final coincidís que en la regidora, en la de Mar, Mar Beltrán del Partit Popular, que m'ha semblat que ha dit coses de, de, molt de, de molt de trellat. Buscar el consens és essencial en política, però més si cap quan vas a fer una intervenció en l'àmbit privat de, dels propis ciutadans. Aquesta acció és una acció eh, de, de més de 4,5 milions d'euros. Jo contava que anem a invertir aproximadament 25.000 euros en cada vivenda de cada, de cada família, de cada una de les 182 vivendes, i seria absurdo i lògic que no ho farem amb el consens. Fem l'acció perquè volem primer que tot, que millore la qualitat de vida del ciutadà, que millore la vivenda i que millore en, en, general també el barri. I, òbviament, això té eh, unes afeccions eh, evidents que a vegades n'hi ha, jo comentava, doncs pues, igual al n'hi haurà una, un, seri, un determinat perjudici conjuntural, les obres sempre són molestes, però després tenim pues, la part positiva de poder gaudir d'elles al llarg d'una vida més ampla cal buscar el consens, evidentment, eh, un consens ampli, les unanimitats en, en la vida són quasi eh, impossibles, Impossible. no? i en política ja jo diria que ciència ficció, però almenys una majoria ampla. Una major... A mi m'agradaria com a regidor d'urbanisme i de vivenda pues que l'espai fora accessible. Pense que tenim que anar ahí, però no podem imposar-ho. Si sigui, al final, per distintes conjuntures econòmiques, evidentment, d'espai o estètics, al final no pot ser, però bueno, seran el que ells vulguin que siga. Difícilment l'ajuda puga donar per a fer aquestes obres d'accessibilitat, perquè ja suficient tindrà en tot el que hi ha a la resta com per a poder atendre aquest tipus de qüestions. En definitiva, Vicent, entenc que si finalment es farà es aquest tipus de, de qüestió que els veïns diguin que sí, tindria que ser de la part privada, no? de, de, en definitiva, de la butxaca dels veïns poder d'alguna manera mullar-se en aquest assumpte i tirar endavant. Probablement sí. Jo vull destacar que l'aportació en el projecte tal i conforme ara està configurat per cada una de les vivendes és de poc més de, de 1.000 euros, o no arriba a 1.000 euros en alguns casos. Vull dir, és una quantitat simbòlica que, a més a més, l'Ajuntament es compromet a facilitar en la medida que siga possible. Evidentment, eh, si volem afrontar altres necessitats que no estiguen englobades dintre d'aquest paraigües que finança l'Europa Europea, probablement eh, de forma majoritària de hauria d'estar en la bolsa de l'aportació privada. Però no és descartable tampoc buscar altre finançament de l'esfera pública. Cada vegada són més eh, projectes i iniciatives també que ajuden a l'accessibilitat i a l'ubicació dels ascensors. Però és un debat que vindrà, que podem aprofitar la conjuntura actual o podem abordar-la en un futur. Pot ser que no tinguem capacitat ara de posar els ascensors, però en un futur a curt terme puguem abordar-los. Així tot, evidentment, farà falta un consens ampli de la comunitat, de les escales, i és possible, jo diria, igual una escala per les seves característiques no vol fer-se ascensor mm. i n'hi ha altres que volen fer-se un. Mm. I mm. això possible. seria possible? Seria possible en la mèdia, mm. evidentment, que, que, que ho engranarem dintre del de, de que és el propi pla d'obres, no? Eh, és veritat que en la via pública, que és una possibilitat que es dona molt extraordinària, probablement tindríem que mirar-ho, perquè potser l'estètica pues, trencaria i no pot ser que us sí o no, no ho sé. Mm. Això es tindria que veure. Mm -hmm. Parlem, senyor Millet, en, en este cas també de l'aportació la que ha realitzat finalment l'Ajuntament la, de Gandia per a aquest projecte. En un principi està compromès un 5% i finalment és un 10%. Una quantitat important, parlem de més de mig eh, milió d'euros que en definitiva, així de la butxaca de tots els gandians per intentar millorar un espai com és, com és este, en el barri de Corea. Bueno, eh, yo ahí no tengo nada que decir porque entiendo que bueno, es gente que necesita esa rehabilitación, seguramente eh, no está en las mejores condiciones para afrontarla y me parece bien que bueno pues utilicemos esta corriente de que Europa nos suelta algo de, de pasta ¿no? como se suele decir para bueno complementar lo que haga falta para que el proyecto se lleve a cabo felizmente no entonces en ese sentido nada que oponer no es decir no, nosotros también estamos interesados en que el proyecto se realice y en fin y si no tenemos nada mejor pues nos conformaremos con eso no ya mm -hmm. mm -hmm. <coughs> del de que se es está cuestión puntual que están es mm -hmm. también habría que analizar la situación a de, de de la juventud, el, el poder acceder a, a, un, a un habitaje mm. en la ciudad de Gandía, ¿cómo huevo? ¿En qué políticas eh, mantendrían vostés si fueran eh, Gobert, si no son similares a las que pudo mantener el actual eh, Pues eh, vamos a ver, nosotros consideramos que en definitiva eh, eh, se han hecho pocas políticas de incentivación de la economía en, en Gandía, sinceramente. Eh, tenemos un pequeño comercio que está sufriendo muchísimo eh, y Gandía siempre se ha dicho que era una ciudad comercial. Pero el pequeño comercio, vamos a ver... Eh... <coughs> Tenemos una competencia de grandes superficies eh, desmedida. Es decir, eh, si teníamos un comercio de alimentación, tenemos Carrefour, tenemos Consum, tenemos Mercadona. Teníamos un comercio de electricidad, tenemos ahí el Héroe Merlín. En fin, la, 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 la competencia actualmente es una competencia feroz y el comerci pequeño comerciante que resiste es casi un héroe. ¿no? Es decir, eh, el otro día hicimos una se hizo una entrega de, de, de trofeos eh, para los pequeños comerciantes. Entonces eh, quiero decir eh, es una heroicidad hoy en día, ¿no? Tener un pequeño comercio. Pero es que Gandía siempre ha vivido de eso. Entonces yo creo que habría que apostar por ese pe pequeño comercio eh, y además ahondando en el tema de pues lo que supone la diferenciación respecto de las grandes superficies, con todo el trabajo que ello comporta, que entiendo que es un esfuerzo considerable, ¿no? Porque supone eh, dar un mejor producto, eh, dar un mejor trato, un mejor servicio. Mejores precios. En definitiva, eh, comporta un mayor esfuerzo que el que ya en definitiva suponía el tener un pequeño comercio abierto desde siempre. ¿no? Pequeño comercio me parece que es un tema esencial, en día esencial. Me parece que, como ya he dicho en otros programas, el tema eh, agrícola, que es una, eh, una fuente de riqueza, lo ha sido siempre en esta zona, se ha abandonado totalmente, no se ha luchado por él, lo cual entiendo que es una lástima. Todavía estamos a tiempo, porque en realidad todo son políticas comerciales, es decir, es tan fácil como que bueno, pues que estos tratados eh, queden anulados en su parte agrícola. Nosotros presentamos una moción en el Ayuntamiento en ese sentido. Es decir, porque entendíamos que el acuerdo de Sudáfrica, el acuerdo que se quiere firmar ahora de Mercosur, todo eso nos ataca de forma directa. Y al final tenemos que pensar que estamos en una zona que siempre ha sido una, un pulmón verde gracias a esas explotaciones agrícolas y que está amenazado, amenazado por esas competencias desleales de países terceros que en definitiva no tienen los gastos de producción que tenemos nosotros. Ese sería otro tema muy interesante que tratar. También me parece muy interesante el tema de la desestacionalización eh, de la playa, porque evidentemente <coughs> solo tenemos un turismo que viene un mes y medio y sería cuestión de ver de qué forma conseguimos anclar en esta zona un turismo que esté residiendo aquí todo el año y que demande servicios durante todo el año como le pasa a Dani y le pasa a Javier que entiendo que no son las mismas circunstancias orográficas pero eh, bueno es cuestión de proponérselo y es cuestión de pelear el tema y tenemos una zona magnífica para ello no entonces ese tema también me parece muy interesante luego bueno pues si hay nuevas tecnologías pues estupendo pero bueno tampoco hemos sido nunca unos campeones en eso no con lo cual tampoco vamos a pedir imposible no? Gràcies, senyor Millet. Bueno, eh, señora... la pregunta no era eixa, no? no, no se n'ha anat, no, se anat, un, anat un, poc, un poc, però bueno, trasllade. precisament la, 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 Uvea, pregunta, ¿no? la, pregunta... Pas... No? La pregunta a parlar de tot de lo que t'ha preguntat. A la representant del Partit Popular. Per pues si, mira, si ella sí que ens respon a aixa, a aixa qüestió. Jo te dit que tinc que... Els germans joves, que amigues eh, tots, que en Gandia la vivenda està... Vivien, supravalorada al màxim. Gandia té una quantitat d'inversors que volen comprar les vivendes així per això, perquè a poc a poc pues, doncs, eh, el, el benefici és molt gran. La situació és un tant anòmala i el que sí que se tindrien que fer és plantejar-se eh, posar més pisos eh, per a que els joves puguin accedir, com feia pues, abans, a vivendes de protecció oficial. això és una de les polítiques que estem eh, des del Partit Popular Eh, fortament apostant com ja ha comentat abans i s'està pues, vivendes sí, amb... acaba de començar el govern del Partit Popular i ja s'han pues, compromès a construir 10.000 vivendes per a que tots els joves poden accedir a una vivenda en condicions. Ja no sols és la compra, sinó també el lloguer. Jo tinc molts amigues i molts amics que paguen 700, 800 euros, 900 euros de lloguer i cobren 1.200 euros. Clar, l'altre dia una gran amiga meva es va a posar a plorar perquè en dia mar. És es que si pago 700 euros d'alquiler i som quatre persones en una unitat familiar, jo el que sí que... Eh, pues, eh, ja sé que no sols és eh, actuació de l'Ajuntament, sinó també de la Generalitat Valenciana, també pues, faig un, un, eh, un cridament a les immobiliàries i a tot aquest tipus d'empreses que pues, no especulen en aquest cas com hauria de, de ser. Això és la meua, el meu plantejament, reforçar, construir i Infravalorar un poco el momento inmobiliario en Gandia. O sea, donar en definitiva, Mar. allò de la llei de l'oferta i la demanda, més oferta perquè d'alguna manera baixen els preus. Els preus, ja no sóc de la compra sinó de del lloguer també. Uh -huh. sí, sí. el que és el Partit Popular, per quin districte apostaria? Bueno, això està, evidentment, eh, marcat també pel plantejament ur urbanístic, però quina seria la zona que d'alguna manera em, estaria afavorida per aquesta eh, possible construcció, perquè està comentant, comentant d'aquestes 10.000 vivendes per part de la Generalitat. Eh, S'ha parlat en el districte de Sant Ànec, si no que em corregís el, el regidor, n'hi eh, ha un actuacions, evidentment, d'alguna manera, també donar-li eh, un potencial a aquesta zona i després de que estigui al Palau de Justícia, precisament ja en gestit? En gestit. Pues la veritat és que se faria un estudi de la situació, el que es diu un estudi d'àmbit o de camp, i se veuria. En Gandia n'hi ha dues zones molt, molt, molt de desprotegides, com són el Raval i Benipiscal. Necessiten un reforçament gran n'hi ha un muntó de vivendes ocupades, hi ha molts problemes de veïns que es queixen d'aquesta ocupació il·legal i pues, podríem dir que se faria pues, un ampli estudi i ja se veuria quina és la situació i se invertiria en noves vivendes a on més farà falta. Jo ara així pues, no t'ho puc dir, però jo el que sí que sé és que se faria un bon estudi de, de les necessitats imperants. Doctor Marc, pel que he eh, construir noves vivendes, sempre estan aquestes vivendes, com està indicant vostè en la qüestió del Raval, vivendes, diguem, belles que d'alguna manera estan deteriorant-se, que també superen ferro... ja inclús aquests 50 anys que tenen sí. el grup de, de ferroviaris. Mm. <coughs> Seria interessant també iniciar una política de rehabilitació, eh, de rehabilitació més de... a fons, més allà de construir... Clar, en, per, per exemple, en València Capital s'ha fet en el barri de Ruzafa, en el barri del Carmen, és a dir potenciar que la joventut poguera adquirir aquest tipus de vivendes i crear pues, eh, subvencions i ajudes per a que rehabilites. en cases, en baixos, es rehabilitessin aquestes cases podrien tenir uns interessos molt baixos, és a dir, que se podria estudiar i reforçar les zones pues, podrien dir més eh, deprimides deprimides econòmica i, i, i en quant a habitatge econòmicament Parlem eh, del cas ara de Simancas, si en Mascarell. Allí es va decidir una altra actuació, derribar i construir. Finalment la cosa no va eixir eh, massa bé, però no té per què això en un futur eh, que tornarà a passar. En referisc, tal volta una actuació, construir de nou, a vegades és inclús més barat, no? perquè s'edifica de nou, i reformar sempre té els seus problemes. Es plantejan aquesta reunió i en totes, estic segur que, que es, que es tenen que fer en, en els vivendes de Safor, etc. Així el mateix problema. La qüestió de rehabilitar sempre comença sempre en la primera pala eh, palà i a partir d'ahir apareixen els problemes. És més fàcil eh, plantejar i estructurar un edifici de nou que no veure exactament a veure què ens trobem. Bueno, té seus pros i seus contres, efectivament, probablement des d'un punt de vista d'utilitarisme econòmic i ¿no? eficiència en tots els termes, l'enderroc eh, siga, pues, bueno, pues, siga més segur, no?, o, bueno, Però també és més traumàtic, no? Jo penso que també hi eh, ha que veure, atenent a la trama, la configuració, la situació de l'edifici, també eh, probablement la, la compatibilitat de, de les obres i, i, i la residència dels propis veïns. Són accions diferents, efectivament, eh, i, i s'ha d'atendre un poc a les característiques pues, que sé, en un entorn consolidat també, però en bueno, una trama urbana, urbana molt identificable com és ferroviaris, igual pues, tot pues seria molt traumàtic. No? O jo sea, pense ahir concretament, jo sí que aposte per la rehabilitació, per la trama, per el sentiment. Eh, probablement a afrontar altres, altres espais, com poguera ser el carrer Safor, es va plantejar la possibilitat de, de l'enderroc, no? perquè probablement per les característiques, l'espai, la ubicació, puga aportar accions més dràstiques com puga ser la rehabilitació integral que suposa l'enderroc. Pense que n'hi ha que veure, n'hi ha que estudiar-ho, no? i després també hi ha que voler el cost econòmic. És veritat que Europa en aquests moments està apostant tot a la rehabilitació i al manteniment de, de lo que és l'estructura i l'immoble i, i sembla que aquest és es el camí que ens hem marcat i tenim que atendre-nos perquè en recursos propis no anem a poder fer l'Ajuntament de Gandia si no gràcies a Europa no podríem abordar aquest tipus d'iniciatives perquè estan comentant Vicent i la qüestió de que apareguen elements com ara pugui ser per exemple el fibrocemento l'amiant, eh, qüestions mediambientals que apareixen i evidentment si apareixen s'han de llevar, perquè estem parlant d'un problema de salut, Vicent. Sí, sí, evident. Eh, tu comentaves abans, eh, quan rehabilites, quan toques, quan un edifici de més de 50-60 anys és una caixa de Pandora, és una caixa de sorpreses en el qual te pot eixir, tu no saps en quina no situació... Claro, i, i, I entres eh, pues, intentant canviar una cosa, les cobertes, i te trobes que, que tens que canviar... Pues, pues, pues mig immobles. No? Vull dir, ja és veritat que n'hi ha coses que ja se van apuntar, el tema de l'amiant, que és un element que està present a les obres Eh, clàssiques d'edifici de, de, de edifici en la ciutat de més de 30 anys, segur que també en algun dels seus, en, en algun dels seus elements. No? Però bueno, s'ha d'abordar, penso que, que això és una necessitat i a més a més és de justícia i és bo. És bo seria, jo penso que absurdo no, no abordar aquest tipus de canvi sobretot en, en, obra que al final aspira a una rehabilitació, doncs pues aspira que un edifici que té 50 anys almenys dure el mateix temps. O sigui, sea, ja, això és, és l'opció. És el moment d'abordar-ho i és el moment també que ens n'anem a publicitat. Tornarem de seguida, ja en les conclusions finals, per alguna manera de posar el punt final a aquest programa. Tornem de seguida. Tornem de nou ja en les principals conclusions d'aquest debat. Eh, recordem, aquesta política d'habitatge referida, en aquest cas, de forma més o menys específica a aquesta qüestió com són la rehabilitació cases de cases dels ferroviaris. M'agradaria també entrar en aquesta qüestió, el senyor Millet, i aquestes obres eh, que van a emprendre i aquests problemes que estava comentant també abans de la publicitat el senyor Mascarell, que poden aparèixer. Aquesta caixa de Pandora, no?, que s'obri el, el pastís i no sabem de què va ser, si de xocolata o de torró. Bueno, compré que el senyor Mascarell perquè jo, vamos, per la meva professió d'abogat, sé que és molt difícil que arribar a acuerdos en, en la gent. El, sempre hi ha conflictes, eh, ningú pensa de la mateixa manera que el veí, eh, tots tenen la seva opinió, és molt complicat. I una unanimitat és pràcticament impossible, o sigui que que vamos, que ojalá tingues sort i ho aconseguisques, perquè és complicat, és complicat. Y además, el tema de, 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 bueno, el tema de los ascensores, necesitamos tres quintas partes del acuerdo de los vecinos para conseguir eh, que se instale un ascensor, si no, no se puede instalar. esa es la ley, ¿no? La ley, tres quintas partes, si no, no se puede instalar. Entonces, eh, de, yo no sé cómo estará dividido mm -hmm. ese edificio, pero si hay una escalera... Y cada escalera conforma una comunidad, va ser, se van a necesitar acuerdos de todas las comunidades. O sea, no es fácil, ¿eh? No es nada fácil. Con lo cual, bueno, no le envidio la labor que tiene el señor Mascaray, ¿no? Y luego, bueno, si estamos ya en el trámite de conclusiones, me gustaría decirle alguna cosa. Eh, la cuestión es que yo sobre todo quiero lamentar el tema de... No, no le quito ninguna razón al señor Mascarell, es decir, eh, si lo que tenemos ahora mismo son unos fondos para esto, evidentemente los vamos a utilizar. Pero no por ello dejo de lamentar el tema de que, primero, no tengamos recursos propios segunda que eh, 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 con ello en definitiva este, estemos admitiendo que estamos en una situación económica ruinosa vale y que en definitiva dependamos de ese limosneo de Bruselas que me parece insultante sinceramente eh, cuando hemos sido una zona tradicionalmente rica una zona tradicionalmente eh, que la gente venía aquí a buscar trabajo pues porque siempre habían cosas interesantes ¿no? eh, en ese sentido bueno pues me gustaría que volviéramos a una situación en la que la construcción de VPO. Vamos a ver si es posible superar al nivel que tenemos actualmente, que está por debajo, ya digo, de Rumanía. Eh... ...las expectativas que tiene Bruselas respecto de nosotros... ...que es las que las que baraja respecto a toda Europa... ...no me gustan en absoluto... ...porque eh, Bruselas baraja las expectativas de crecimiento cero... ...es decir, no hace falta que crezcáis... ...no hace falta que... ...lo que dice la Biblia, crecerte multiplicados... ...ellos dicen que lo de multiplicados casi lo suprimimos... ¿no? ...es decir, no nos vamos a multiplicar más... ...es decir, crecimiento cero... ¿no? ...entonces, no, no, no... ...desde Vox eso no lo aceptamos, es decir... ...nos gustaría otro tipo de políticas... ...otro tipo de prosperidad que pudiéramos ofrecer a la gente y en definitiva eh, creo que estamos con esa, con esa operación que no le quito ninguna dificultad pero que en, re, en realidad sinceramente opino que estamos maquillando eh, el que en realidad no tenemos una política seria en el tema de vivienda social, ¿no? Esa es nuestra postura. Y mes cuando uh, años anteriores estén hablando de años 40, 50, así que 4 millones de viviendas de protección mm -hmm. oficial se construyeron, claro, comparamos los números, es un dato parlem de conclusions ja, Marc, mm. i sobretot també m'agradaria, a banda de les conclusions que pugui emetre com a representant del Partit Popular, que centrarà també en la qüestió de sobrecostos. I això és possible sobrecostos que la gent, i els consideren evidentment també els el regidors, eh, es preocupa, I això és possible sobrecostos que, que apareguen. Sobretot perquè és un barri que, pues, podrien dir, eh? no és un dels barris més econòmicament eh, forts. Jo el que sí que faria pues, és eh, pues, fer una política de subvencions, a todos estos tipos de propietarios que no pueden asumir los costos de los ascensores que son pro importance. En cuanto a lo que sí que me agradaría recalcar al señor Mascarell es que, por ejemplo, pues en, el, en la legislatura del alcalde de Orengo se va, a refor se va a rehabilitar el grupo de viviendas Porta. i desafortunadament avui pues, doncs, vivendes pues, estan fetes ja, pues, doncs, eh, pues, doncs, com es diu vulgarment, un ja senyàcer perquè no s'ha continuat mantenint les eh, condicions de rehabilitació inicials, és a dir, que se comprometran també també a procurar que els veïns i els propietaris d'aquestes finques, ja que Gandia i Europa invertissin en ells, mantinguen les condicions inicials de, de la rehabilitació. Perquè si no, el que, que podria passar és el que va passar en, en el grup de vivendes porta que avui dia pues, ja tot el que se va fer està destrossat. Sempre és un poc complicat, no, El tema de que ja. depèn del caràcter individual, sí. privatiu... El que, lo que va passar en aquests moments és que se va fer també pues, una gran remodelació, una gran rehabilitació d'aquestes vivendes, i al llarg dels anys, pues, eh, inclús en aquest moment, hi ha ocupació il·legal en, esta, en, este, en este edifici i en aquest grup de de, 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 vivendes. Per una part, eh, també aprofitar i dir als veïns de les vivendes que es comprometen a mantindre-ho tot en les condicions òptimes d'urbanisme i, sobretot, pues, en cas de que no puguen assumir els costos, si són unes actuacions que beneficien a la resta de gandians, pues, intentar fer subvencions a llarg plaç, uns, uns tipus d'interès o el que siga, que puguen eh, facilitar la, la rehabilitació. Gràcies, uh -huh. senyor Beltrán. Eh, Vicent, parlem ja d'aquestes eh, principals conclusions. Bueno, yo es que he flipado un poco porque el señor de Millet, el representante de vos dijo que en tiempos de Franco, porque ha dicho entre antes de los años 80, pues en tiempos de Franco se van a construir 4 millones de, de viventes eso es una barbaridad. Sí, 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 4 sí. millones de viviendas. A 100 personas por son, van a construir viviendas para 20 millones de de ciutadans, eh, sí, sí, quasi, més, de la ca, casi més que, quasi més que, que ciutadans tenien en Espanya. Això és una barbaritat. No, no, I dato, el dato lo, el pots comprovar no, a no. internet. Eh? Mire, jo també, escoltant-lo a vostè, no me'n me recorde del famós debat Aznar-Felipe González, que li va dir eh, Aznar a Felipe González, que era un pedigüeño per a demanar diners a Europa. I ara vostè ens acusa de, de demanar limosna a Europa per a abordar aquest tipus de... de d'iniciatives. Doncs pues benvingudes que siguen i és veritat que eh, Gandia en la situació actual no té altre remei d'elevar de projectes atractius i aprofitar les oportunitats que ens dona Europa. D'Europa sempre ha vingut coses bones, no sols els aires de llibertat, sinó també una mirada ampla i recursos econòmics que ens fan avançar i apuntar en respostes. Jo penso que, com a conclusió fonamental, és que aquesta ciutat ha d'aprofitar les oportunitats d'on vinguen, d'Europa, de Madrid, de la Generalitat Valenciana, i en matèria de vivenda tota ajuda és poc. I, efectivament, pense que eh, hem encetat un camí que hem de ser capaços d'avançar i continuar en la mateixa línia. Mm. ja per posar el punt i final, i això és sobre costos, i aquesta preocupació que tenen molts eh, veïns de la zona, que és, és, lògic, eh, quin missatge llançaria per a que tinguin tranquil·litat? Bueno, el que vam llançar en la reunió, és possible que hi hagi un sobrecost, evidentment és possible, perquè entre altres coses és un projecte, que, un avantprojecte que va estar elaborat fa dos anys i ha hagut un important increment de preus, però en qualsevol cas anem a encaixar eh, el projecte a l'ajuda rebuda. I després, en última instància, seran els propietaris, si entenen que hi ha coses urgents o necessàries que deuen de ser abordades, doncs pues podem parlar-ho. Pot haver una aportació extraordinària de l'Ajuntament, pot haver-la, però eh, també no és descartable i jo penso que seria raonable que aquesta aportació també fora dels propis propietaris que en últim terme van a ser els beneficiaris d'aquesta actuació. Mm -hmm. Gràcies, senyor Masquerer. Anem a posar ja el punt final a aquest debat, a un debat relacionat amb política d'habitatge i en aquest cas específic eh, del cas dels ferroviaris. Esperem, sobretot, als veïns d'aquesta zona, en concret, en una populosa zona de la barriada de Corea, que s'hagi servit també per a aclarir tota, tota aquesta qüestió. En qualsevol cas, donem les gràcies, com sempre, a representants dels grups polítics a l'Ajuntament de Gandia, senyor Millet. Gràcies no a vosaltres. Senyor Mascarell, moltíssimes gràcies. gràcies. Senyor Beltrán, també, per primera vegada en aquest programa. Espero que no sigui l'última, eh, Marc? Para nada. Mal, gràcies plaer, per tot. un plaer, sí, plaer. Sí. I ho deixem així. Esperem més temes la setmana que ve, com sempre, en l'anàlisi.